que presentem avui, moció per impulsar que el 28 de juny, Dia Internacional de l'Alliberament LGTBI, disposi d'un carrer a la ciutat de l'Hospitalet de Llobregat. Aquesta moció recull la iniciativa de l'Observatori contra l'Homofòbia de posar el nom 28 de juny, Dia de l'Alliberament LGTBI, a un carrer, plaça o avinguda de la nostra ciutat. Fent això, el nostre municipi seria la primera ciutat catalana en oferir aquest reconeixement públic local a la lluita i repressió patida pel col·lectiu LGTBI a la ciutat i arreu del país. Després d'enviar en temps i forma la proposta des d'aquest grup municipal a la comissió del nomenclàtor, demanem al ple el seu suport a aquesta petició de l'Observatori contra l'Homofòbia. A continuació podrem llegir una part del text d'aquesta moció. El dia 28 de juny es commemora de forma internacional el Dia de l'Alliberament LGTBI, un dia de celebració, d'alliberament i de reivindicacions de totes les persones que no es senten heteronormatives en la seva identitat de gènere o orientació sexual. Una crida d'aquest col·lectiu ampli i divers cap a la construcció d'una societat plenament tolerant i igualitària. Aquesta data rememora els disturbis del 69 a Stonewall, Nova York, als Estats Units, quan la comunitat LGTBI es va enfrontar per primera vegada de forma clara i contundent contra un sistema societat i estat que perseguia qualsevol mena d'orientació o identitat sexual diferent a la heteronormativa. Per tant, aquesta data ens parla de la lluita per la llibertat i la dignitat de totes les persones, és una denúncia de les discriminacions i agressions que malauradament encara rep aquest col·lectiu a les nostres ciutats i pobles, però també una crida a l'expressió pública i festiva de la dignitat de qualsevol opció, dissidència de gènere, sexual, afectiva o relacional. Continuarem després.